explicaré els deures d'aquesta setmana en català. Com que la setmana passada vam començar a treballar una mica el tema del menjar a la Padlet i vaig veure que a alguns de vosaltres us agradava molt, continuarem una mica. Primer de tot, repassarem alguna paraula de vocabulari. Ja sabeu que sempre podeu buscar el diccionari que teniu aquí dalt, sí? Si us falten paraules. Val? Però primer de tot el que farem és fer unes fitxes per repassar alguna paraula i alguns verbs per cuinar. Podeu anar des d'aquí o des d'aquí. És la mateixa. Sí? Val? Me'n quedo amb una i després aquí es tracta de triar l'opció correcta amb tots. Quan acabo, terminado, i què faig? ¿Comprobar mis respuestas? No. ¿Enviar a mi profesor? Yes. Val? I ho envio. Per exemple, Anna, curs 5è o 6è, assignatura English, i el correu que ja hauríeu de saber aquestes alçades de cicle superior, que és a l'Àgora, treballem a casa cs@gmail.com. S'ha d'escriure sense ni una falta, si no, no arriba. Enviar. D'acord? Jo ja ho rebré. L'altra fitxa, cooking verbs. Sí? És exactament com l'altra. Aquesta, el que hem de fer ens ensenya verbs. Per exemple, boil the eggs, mix the ingredients, fry, sí? Que són els verbs i els ingredients. Eggs, meat, butter. Per tant, haureu de tirar de diccionari aquí. I què hem de fer aquí? Doncs llegim, per exemple, boil the eggs i busquem dels dibuixos quin pot ser. Ui, l'he trobat. Pum. Sí? I fins al final. Terminado. Què faig ara? ¿Comprobar mis respuestas? No. ¿Enviar mis respuestas? Yes. Anna, curs 6è, assignatura English. S'ha d'omplir tot això. No cal que em poseu cognoms. I el correu que ja sabeu tots, que és a l'Àgora, treballem a casa cs@gmail.com. Si escriviu només que estigui una lletra malament, ja no va bé. Enviar. D'acord. I ja està. Aquesta és la primera part. Si teniu ganes d'aprendre més vocabulari i practicar com s'escriu, us aneu a fer el Quizlet aquest, que és ja ho hem fet moltes vegades, que és per aprendre vocabulari i està molt bé. Sí? Ja sabeu com va, Per exemple, amics, barrejar. Aneu relacionant. Sí, hi ha moltes coses. Vinga. Següent part. Un listening, que vol dir escoltar. Doncs aquí teniu un vídeo que podeu clicar aquí o aquí. És exactament igual. Sí? Doncs és un vídeo que hi ha preguntes al mig. Va? I ens diu... Va? Apa, som-hi. Play. Ui, comencem ja. Diu, write your name. Qui ja ho havia fet, Escriure Núria. Gini. Mireu, ara s'ha parat i jo he de triar la resposta. I així fins al final. Al final, doncs ho envieu i jo ja tindré el resultat, sí? Un cop heu fet això, ara us toca a vosaltres, que heu d'escriure la vostra recepta i fareu servir la fitxa aquesta que hi ha aquí o aquí, que és la mateixa. Que hi ha aquí, doncs el mateix, name, Núria, sí? I aquí hi ha una recepta amb els ingredients i les instruccions. Fixeu-vos-hi, first, then, next, and finally. Això és per ordenar-ho, vol dir primer, després, llavors, després...
per ordenar-ho una mica. I l'últim pas és finally, que s'assembla. Aquí escriviu el nom de la vostra recepta, els ingredients que hi vulgueu posar, per exemple, half tomato, mig tomàquet, tots, no cal que ho ompliu tot, i després les instruccions. Si us en faltéssiu, n'afegiu. I si no s'ha d'omplir tot, Quan acabeu, finish, i què fem? Check my answers? No. Email my answers to my teacher? Yes. Vinga, va, tornem-hi. Anna, de 5è, per exemple, English, i l'adreça a l'Àgora, treballem a casa, cs@gmail.com. Sense faltes, perquè si no, no m'arriba. Vinga. Va? I ja estaran els deures d'aquesta setmana d'anglès.